VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. Seguint el calendari de la pretemporada, el Figueres va tancar la seva estada a Camprodon guanyant fàcilment el gironès Sàbat per 7-1. Per iniciar aquest divendres el torneig de l'Estany davant de l'Atlètic Bisbalenc a partir de 3:15 del vespre i dissabte jugar contra el Base Roses, al municipal Rosinc. I si s'escau, el diumenge jugarà pel tercer-quart lloc en el torneig de Banyoles. Un pas més en aquesta pretemporada que donarà pas al primer partit de Lliga el proper diumenge 26 d'agost, a partir de 4:45 a Vilatenim, davant del Vilafranca.